El nostre present està en constant canvi. Com serà el món que espera els nostres fills? És difícil saber-ho. A la Vall ajudem i acompanyem a cada alumne a desenvolupar els seus talents i les seves capacitats. L'inspirem a descobrir el seu propi camí. L'animem a ser competent, a tenir iniciativa i esperit crític. Treballem junts per donar-li les eines que necessita pel seu futur. Volem despertar la seva curiositat sense posar límits al seu creixement. Que puguin donar el millor de si mateixos. Cada alumne és únic i és protagonista del seu propi aprenentatge. Connectar, investigar, reflexionar, preparar pel canvi en un món en contínua evolució. Aquest és el nostre gran repte, un repte que podem afrontar junts.